Des de l'usuari d'Ajuntament això es podrà controlar també. Bueno, gràcies a totes i tots per assistir. Donem començament a la roda de premsa. Vos hem convocat perquè d'alguna manera volíem fer balanç d'aquest any 2020 i també, diguem, des del començament de la legislatura, d'acord? Pensàvem que és un bon moment també donar tota la situació que hem viscut enguany excepcional i que ens ha canviat l'agenda completament a tot el món. Trobem que és necessari poder fer-ho, d'acord? Vull disculpar l'ausència d'Antonio Colomer, el nostre company Antonio Colomer. Per motius personals no ha pogut assistir, ha fet tot el possible, però no ha sigut possible poder estar. En aquest cas, jo parlaré de la que és la seva àrea i explicaré el treball que s'ha dut a terme i s'està duent a terme a dia d'avui, d'acord? I si voleu, per organitzar-nos un poquet, passem a l'exposició i al finalitzar obrim un torn de preguntes i per favor, dirigiu-nos tot el que trobeu necessari, d'acord? Per començar, com ha dit, marcat un poc pel Covid, entenem que és necessari que la nostra companya, la regidora de Serveis i Seguretat, en aquest cas Maria José Ibars, pugui començar l'exposició del que s'ha desenvolupat des de les seues àrees. Bon dia a tots i a totes. Ves que comentamos lo que s'ha fet un poquet durant el temps del Covid. I, com sabem tots, ha sigut un any difícil, delicat per a tots. I comentava-vos que des de la corporació s'ha fet tot el que bonament s'ha pogut degut a aquestes noves i difícils circumstàncies. Vull comentar-vos que aquesta corporació ha estat molt unida. Hem treballat en un bon recolzament de tècnics de l'Ajuntament, amb policies, serveis de la neteja, brigà, Poblenet i, com no, han comptat amb l'ajuda de voluntaris de protecció civil que han estat ahí per a tot. Bé, hem desinfectat zones específiques de tot el poble. Les treballadores i el treballador de la neteja no han parat de netejar i desinfectar els edificis públics durant tot l'estat d'alarma. S'ha contractat a una persona especialitzada en desinfecció en un sistema de polvorització que venia una volta per setmana. A més, una vegada per setmana, com algo innovador, van treure un tractor en una cuba per arrossar tots els carrers del poble, les urbanitzacions, aparcaments i demés. Això es feia en lleixiu i euia a l'1%, com ens marcava la Conselleria de Sanitat. Es va comprar un generador d'ozono per a la desinfecció de zones menudes i cotxes. A més, també van comprar 2 màquines que mitjançant una mescla d'euia i sal fa una solució àcida coneguda com àcid hipoclorós que funciona com esterilitzant, higienitzant i desinfectant. Tot això també ens va vindre l'estiu i en ell les turistes i s'havia de fer la doble feina que tots sabem que es fa tots els anys, com a platges, desbrossaments, alcantarillat i demés. Bé, un any llarguet. Tot i això, agrair a totes aquestes persones tota la feina que han fet en plena pandèmia quan tots estaven a casa. Agrair a la policia i als voluntaris de protecció civil que, a més de la feina que hem fet, han tingut temps d'animar-nos les nits de l'estat d'alarma en la seva eixida a les 8 de la vesprada. I el bé que ho vam fer amb els xiquets que després de 45 dies que estaven tancats dins de casa van eixir al carrer i es van acompanyar i es van fer regalets per tot el poble. Molt bé, tot això és el que han intentat fer estos mesos i ara passo la paraula a la meva companya, la regidora de Serveis Socials, Isa. Bon dia a tots i a totes. Dir que des del Departament de Serveis Socials
l'àrea de salut de la qual represente, ens han vist desbordats en el sentit de que sabien que aquests dos departaments eren essencials en el tema pandèmia, però no podíem imaginar que ens donara les xifres que al final han recibit. Dir que des del minut 1, antes d'iniciar la pandèmia, ja vam considerar que el Departament de Serveis Socials tenia que tindre un pressupost inicial més que generós, perquè una de les coses que ens va marcar des del principi va ser que el SAT no haguera llistes d'espera, com venien sent habituals. Llavors es va dotar d'un pressupost inicial de 160.000 euros, dels quals 90.000 estaven destinats a ajudes a la gent més vulnerable. Per això teníem en el departament 2 treballadores socials i un servei de psicologia que després, en el temps de pandèmia, va ser un servici essencial. En març arriba el Covid i fa que aquestes xifres tingueren que veure's incrementades de manera considerable, en el qual vam destinar el superàvit que el govern central ens permetia, el 20%, i vam dotar de 110.000 euros més que, junt amb les ajudes recibides per Conselleria i altres estaments, fent la xifra rècord de 320.000 euros. Dir que, tot i això, el Departament de Serveis Socials es va passar de xifres del 2019 de 188 cites a 567. Això fa veure la magnitud que el departament va tindre que assolir en aquests moments difícils. També, en una comparativa, podem veure que les prestacions econòmiques individualitzades, les PEIs, en el 2019 van ser de 16.764 euros i a dia de 28 del 12 del 2020 han sigut 67.320,43. Com podeu veure, l'increment ha sigut més que considerable, un augment 4 vegades més dels 2 últims anys. Tot això fa veure que ha sigut un departament que s'ha vist involucrat des del primer moment. A pesar que tot l'Ajuntament estava fent teletreball, aquest servici era un servici presencial perquè trobaven que era necessari aquest contacte humà a tota aquella gent que ha sigut beneficiària de les ajudes. Per altra banda, també es van prendre unes mesures importants a l'hora de repartiment de mascaretes. Van ser un poble pioner. Vam considerar que, degut a la nostra població, que majoritàriament està envellida, necessitaven fer arribar mascaretes a cada domicili. Per tant, es va fer una compra massiva de 4.000 i es va fer un cribat a partir de 60 anys, la gent més vulnerable, i es va repartir casa per casa amb l'ajuda de la policia local, protecció civil i personal de l'Ajuntament. Més tard, el 4 de juny, es va fer un segon repartiment de 15.000 mascaretes per a tota la població. Des del Departament de Salut, dir que ens vam veure també que en març l'àrea de salut Teulada, Moraira, Poble Nou van decidir que es replegara en el Departament de Teulada. Per tant, la nostra població es va quedar, com si diguérem, un tant desemparada i feia que el servici tot fora telefònic, cosa que en un principi va ser un poc caòtica per el desbordament de cridades, perquè la gent necessitava d'aquest aproximament del seu metge de capçalera, com sempre. Després, Marina Salut decidís posar una centraleta, que en un primer moment tampoc funcionava de manera correcta, i a instàncies i reunions i peticions per part del departament van aconseguir que estaments com la secretària autonòmica Isaura Navarro i el comissionat
ens concedirà que tinguérem 3 dies presencials, cosa que la població ho va agrair, i més tard, en octubre, ja passarem a una normalitat de consulta i un increment en el servici de pediatria. Tot això es va tindre que luchar molt per aconseguir-ho i dir que cada divendres teníem una videoconferència, tots els alcaldes de la comarca i regidors de salut per a estar al tanto de les xifres i tot això ha sigut, en definitiva, el que s'ha dut a terme des del Departament de Serveis Socials i Salut. Moltes gràcies. Ara donem pas a la nostra companya Maite, que ens parlarà de promoció econòmica i festes. Hola, bon dia a totes i tots. Com tots sabeu, la crisi sanitària del Covid ha afectat molt al comerç i els ha obligat a reinventar-se i nosaltres devem estar al costat d'ells per a recolzar-los. Voldria agrair al comerç essencial que ha estat al costat dels més majors en el moment del confinament. Bé, després de l'estat d'alarma, hem dut a terme un cens d'empreses sedentàries del Poble Nou de Benitatxell de 2020, amb l'objectiu de fer una anàlisi profunda de la situació empresarial per a poder desenvolupar a mitjà termini polítiques de foment. El treball de camp va ser realitzat del 17 de juliol fins al 12 d'agost, aproximadament. I la sorpresa segur que respecte al CES de 2011 ha desaparegut un 19% de les activitats sedentàries, és a dir, de 142 a 115. A veure amb la crisi sanitària del Covid. Ha sigut un pot de deixadesa institucional. Bé, per a poder ajudar a totes aquestes empreses, en primer lloc, hem fet una exempció de pagament de la taxa d'ocupació del sòl públic per a les terrasses de bars durant l'any 2020 i també durant l'any 2021. Hem tret una línia d'ajudes locals a autònoms i pimes, a les empreses locals, per a poder ajudar al teixit empresarial més afectat durant la crisi sanitària. Tots els que van haver de tancar han tingut una ajuda del voltant de 600 euros i els que han vist la seva facturació reduïda de març a maig més d'un 50% partien de 300 euros. També es tenia en compte el lloguer o la hipoteca, el nombre de treballadors, estar o no en ERTE. Bé, tot plegat, l'ajuda podia ascendir fins a 1.175 euros. Hem destinat 125.000 euros a totes aquestes ajudes de la partida de festes. També hem rebut 25.643 euros de la Diputació. Aquestes ajudes es concedeixen per nombre d'habitants i han sigut ajudes directes de 600 euros per empresa beneficiària. Hem tingut en compte que tots els concursos o altres accions que es fan des de dins de l'Ajuntament, premiar-los amb vals per a que pogueren ser gastats dins del comerç local. Hem fet una campanya de Nadal pionera al Poble Nou per a poder potenciar la compra als comerços locals, en el que repartiran 5.000 euros en vas de 10, 25, 50 euros i els 5.000 euros els ha posat el consistori i també ens han fet càrrec de tota la campanya de publicitat, el vídeo, tot el merchandising, diguem. I els comerços locals faran un sorteig de productes que han posat cadascun dels comerços. L'objectiu principal és incentivar les compres de Nadal al poble, com ja he dit abans.
Bé, pel que fa al tema de festes, com tots sabeu, estàvem a punt de celebrar la festa del Mitjà Fava Fest i degut a l'estat d'alarma la vam haver de suspendre, també les festes de Maig de la Rosa, les festes patronals de Santa Maria Magdalena i clar, els festers hi seran el proper 2021 si l'actual crisi ens ho permet o podem d'alguna manera adaptar les festes. Al igual que hem pogut adaptar el Nadal. Sí que hem hagut de suspendre el mercat de Nadal, ja que és un dia amb molta concentració de gent, un poc complicada de controlar, però sí que hem volgut continuar amb les activitats de Nadal, adequades a la nova normalitat i sempre en espais oberts. Tota la programació de Nadal l'hem titulat que és Nadal és nostre, gaudim-lo, perquè va dirigida als més menuts de la casa, que han sigut una part afectada i d'alguna manera volem que ells se ho puguen disfrutar. Sempre he pregat que es facin complir totes les mesures pertinents a la responsabilitat individual de cadascú, al igual que estem fent-ho des de dins de l'Ajuntament, com us acabo de dir, en totes les mesures de seguretat. Moltes gràcies. I ara dono pas al meu company Víctor, que vos parlarà de cultura i de comunicació i patrimoni. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maite. En primer lloc, bon dia a tots i a totes i com a regidor de comunicació voldria donar les gràcies a tots els mitjans que esteu avui ací. Vivim un moment on les fake news són algo massa habitual i la ciutadania demanda informació de qualitat i transparència. Per aquest motiu, la vostra tasca és més necessària que mai. Així que res, moltes gràcies pel treball que feu, seguiu informant amb professionalitat i seguiu clavant-nos molta canya quan ens ho mereixem, que és important. Bé, pel que fa al treball realitzat en algunes de les regidories que jo gestione, en primer lloc m'agradaria parlar un poc de l'àrea de cultura i els efectes que ha tingut aquesta pandèmia. La crisi del Covid ha generat una situació molt greu en el món de la cultura per la cancel·lació d'actes i la manca de finançament autonòmic i estatal. Per això, des d'un primer moment, nosaltres hem tingut molt clar que han de ser les institucions públiques les que ara, més que mai, han de posar el seu gra d'arena per a salvar la cultura. Per això, des del primer moment de desconfinament, van començar a reprogramar activitats culturals. En un primer moment, en el mes de juny, van començar amb activitats de caràcter online i ja després, en agost, van començar a realitzar activitats presencials amb la programació d'Agost a la Fresca. Per altre costat, des del primer moment hem col·laborat i hem aconsellat a les associacions culturals per tal de redefinir i repensar un poc les seves actuacions i d'aquesta manera també seguir ofertant cultura al poble. És més, a dia d'avui, les associacions culturals han rebut el 100% de les seves subvencions, malgrat no haver pogut realitzar totes les activitats conveniades. Per què? Perquè sabem que ara més que mai cal estar al costat de les nostres associacions, recolzar-les perquè mantinguin la seva activitat interna i, a ser possible, que isquen més fortes i reforçades d'aquesta situació. Per últim, també a nivell cultural, m'agradaria recordar que enguany, 12 anys després, hem recuperat els Premis Puig Llorença, uns premis d'investigació que han permès recuperar de nou els estudis i les investigacions científiques sobre el nostre municipi i, per tant, hem d'estar ben contents. Una altra de les àrees que també s'ha vist molt afectada per la pandèmia ha sigut, com no, el turisme. Hem viscut un estiu de locura, amb errades, però també amb molts encerts i molt de treball. Com ja sabreu els companys de la premsa, el mes de juliol es va arribar a un acord amb Costes per reobrir la platja del Moraig els mesos de juliol i agost. Una reobertura que va vindre acompanyada de la implantació d'una app de reserves. Hem de reconèixer que aquesta aplicació ens ha donat molts mals de caps. El seu ús no ha sigut el que esperàvem, però no obstant, aquesta app, junt al treball i el control d'accés realitzat per vigilants externs, junt al treball diari de la policia local i la protecció civil,
ens ha permès controlar a la perfecció l'accés de gent i també l'aforament de la platja. Malgrat els problemes puntuals que han sorgit, sempre van trobar la millor solució fruit del treball de totes les parts. Per tant, he de dir que hem d'estar ben orgullosos del sistema de controls que es va estar en el Moraig, va ser molt eficient i tot el món va poder gaudir d'una platja amb total comoditat i amb total seguretat, que era el que aquest estiu es demandava. Per tant, malgrat les errades que ja ha pogut haver, crec que hem d'estar molt, molt satisfets. Per altra banda, les restriccions de mobilitat també han provocat un canvi a nivell del model turístic. Ara la gent ja no sols busca festa, platja, sinó que busca espais naturals, en contacte amb la natura, amb el medi ambient, a l'aire lliure. Demanen, sobretot, un turisme sostenible i de proximitat. Nosaltres hem de dir que aquests recursos ja els tenim, per això hem pogut oferir aquesta demanda d'aquests nous turistes. Tenim rutes, tenim sendes, però no obstant ens hem reforçat al llarg de l'any. Així, només a l'inici del confinament vam inaugurar de forma oficial una nova senda que connectava el barranc dels Testos amb el Morro Roavit. És una senda que transcorre al voltant dels nostres penya-segats i crec que tenim unes vistes immillorables i insuperables. Per tant, aquest estiu hem notat que ha tingut una afluència molt, molt gran, més enllà de la que ens esperàvem. I a més, ara estem acabant un altre projecte, els dos, el d'abans i este, financiats per la Generalitat, que s'anomena Museu al Vent i que costarà, per un costat, d'audioguies en diversos punts i elements històrics i patrimonials. Comptarà també amb rutes amb realitat virtual 360, amb nous panells i amb una nova ruta urbana. Per què? Perquè nosaltres sabem que el turisme que ve és un turisme de proximitat, un turisme que busca conèixer les realitats locals, els costums i les tradicions. I en aquest sentit també seguirem treballant el 2021, aquesta és la línia de treball. La idea és treballar en el primer pla turístic, perquè a dia d'avui no se n'ha fet cap i sent una població turística és molt necessari. A més, col·locarem senyalítica urbana turística per a que l'experiència dels visitants pugui ser millor i a més també treballarem amb una empresa comarcal la realització de rutes teatralitzades que posen en valor el nostre poble front als visitants que venen a veure'ns. Com hem dit, el turisme va molt lligat al nostre patrimoni i som conscients que tenim un element patrimonial únic com és el món de les pesqueres, que cal recuperar i difondre. És per això que al llarg d'aquest any hem treballat un conveni amb el fotògraf Jake Cabot per a l'edició del llibre fotogràfic sobre les pesqueres, anomenat Nit de tinta, i un conveni que ja està pràcticament acabat i que iniciarà tots els tràmits burocràtics i administratius el pròxim gener. Ja està tot preparat per a que s'inici. I a més, esperem que aquest llibre estigui ja editat a meitat d'estiu, esperem que així siga, però a banda volem que el món de les pesqueres, que és algo tan nostre, siga un element referencial, tant per a la gent del poble com per als turistes que ens visiten. I és per això que estem treballant en diverses idees per tal d'impulsar i posar en valor les pesqueres. Bé, finalment, no puc oblidar el treball que s'ha realitzat en l'àrea d'igualtat, també molt important, on, bé, malgrat la situació del Covid, que es va obligar a cancel·lar les activitats del 8 de març, no s'ha parat ni un sol moment. Hem gravat un documental, Les nostres mares, on parlem de la gent major del poble, parlem de les cures de les nostres dones. S'ha fet la primera campanya local per l'orgull LGTBI, s'ha fet l'anàlisi i l'ampliació del Pla Municipal d'Igualtat, estem en el procés de redacció del Pla d'Igualtat intern i, a més, les polítiques d'igualtat són per a nosaltres un eix central de les accions que es realitzen en totes les àrees i en tots els departaments. I per això estan presents en el treball diari i seguiran estant presents aquest 2021. Bé, no tinc res més a dir. De nou, moltes gràcies per estar ací. I res, ara vos passem amb el meu company Miquel. Ell parlarà de l'àrea d'esports perquè, com sabeu, el nostre company Toni Colomer ha tingut problemes familiars i no ha pogut assistir. Així que res, moltes gràcies, bon Nadal i feliç any nou també.
Bé, bon dia de nou. Bé, bon dia de nou. Com bé ha explicat Víctor, passe jo a explicar un poc en el tema de l'àrea d'esports, què és el que s'ha dut a terme. Han hagut canvis importants perquè tenien clar tot l'equip de govern encapçalat per Toni al capdavant de la regidoria, que havien d'aprofundir en uns canvis, diguem, sistèmics que pogueren d'alguna manera també donar sostenibilitat a l'activitat i l'oferta esportiva de l'Ajuntament cap al futur. Arrastràvem unes pèrdues aproximadament acumulades entre l'activitat esportiva i la piscina municipal d'uns 250.000 euros anuals. La piscina només on anàvem a vora 180.000 euros i els ports estaven sobre uns 90.000, vora 90.000. Vam decidir que havíem de contrarrestar això. No per res, per donar solidesa a aquesta oferta i que en el futur no correrem el risc de que en diferents lleis o en diferents aplicacions de l'estabilitat i demés poguera posar en risc l'oferta pública d'aquestes activitats. Bé, per tant, s'ha aprofundit o s'ha treballat en dues coses. Per un costat, un nou model de la gestió esportiva i per un altre, en la millora de les instal·lacions i també l'objectiu de la zona esportiva que volem en el futur. En quant al nou model de gestió esportiva, ens ha permès d'alguna manera fer un treball, diguem, col·laboratiu mitjançant convenis amb diferents associacions, o sigui que les pròpies associacions han passat d'alguna manera a ser les grans impulsores de la mà des de l'Ajuntament de l'oferta econòmica municipal. Això ens ha permès un estalvi d'aproximadament el 50% en les pèrdues que veníem arrastrant i sumant-li un augment de l'oferta esportiva, no només en quant a activitats anuals que es produeixen, sinó en quant a, per exemple, l'existència d'un club de futbol, diguem, adult, que no venien tenint-ne, i la potenciació del club de futbol base, que ha passat d'uns 39-40 alumnes l'any passat a 110 enguany, convertint-se en una de les escoles de referència de futbol base de la comarca. També ens ha permès, a nivell d'organització, no continuar en l'herència que havien rebut d'alguna manera en la contratació temporal irregular acumular que veníem tenint i que haguera pogut dur moltes responsabilitats indemnitzatòries a nivell de personal per a l'Ajuntament. Per tant, això s'ha tallat, s'ha contractat de manera correcta, com acaba d'explicar. Per tant, tot això, al final, el que ha resultat este primer any, i esperem anar millorant encara en el futur, és una millor eficiència en la gestió i en els recursos econòmics públics. Per tant, entenem que és una major responsabilitat o obrar en responsabilitat cap a ciutadans i també cap als usuaris del servei. I per l'altre costat està la millora en les instal·lacions. Hem posat en funcionament, diguem, una nova aula multiusos que ens permet concretar completament tota l'oferta esportiva, el seu 100%, a la zona esportiva. Abans no estava en funcionament. Per un altre costat, en la piscina municipal arrestaven moltes deficiències operatives, s'ha reorganitzat tot el que és a nivell de funcionament i de més i organització interna. I per una altra banda, s'ha invertit fortament en poder solucionar tots els problemes que havien de qualitat, de temperatura, de l'èuia, de l'ambient de la piscina, de la calefacció. Estem molt orgullosos d'això perquè ho vam heretar amb moltíssims problemes que feien molt deficitària l'oferta, l'ús per part de l'usuari i a dia d'avui el donem per tancat, el donem per solucionat. També s'ha implementat, que entrarà en funcionament ara a l'inici de 2021, un control d'accés digitalitzat a la piscina que ens permet pegar un vot tecnològic i acoplar-nos també a pobles de l'entorn que estan aplicant-ho. I per últim, s'ha adquirit un terreny annex i també va començar a llogar ara en gener del 2021 un altre terreny annex per a fer un gran pàrquing, un pàrquing que va assolir més de 100 places i que
i que d'alguna manera acabaran els problemes que tenim ara. També anem a fer un nou accés peatonal des d'estos dos terrenys, des d'aquest pàrquing, i van ampliar-se les instal·lacions esportives. Concretament es pretén ampliar en noves pistes de pàdel i vestuaris. Per tant, este és un poc el resum del que ha hagut d'esports. M'haguera encantat que ho haguera pogut explicar en la seva pròpia veu, que és el que està al peu del canyó, el nostre company Antonio Colomer. Desafortunadament no ha pogut ser, però sé que en el futur podrà seguir explicant-ho ell. Bé, dono pas al meu company Jorge Pascual, regidor de les àrees d'urbanisme, infraestructures i medi ambient. Gràcies. Hola, bon dia a tots. Tot i la paralització que ha suposat la Covid-19 en els plans de tots els ajuntaments, s'ha pogut portar a terme alguns projectes importants com han sigut la construcció d'una rotonda en l'encreuament entre l'Avinguda de València, carrer Mercat i carretera de Xàbia. Actuació dirigida a millorar la seguretat viària, l'ordenació del trànsit i a la millora de l'accessibilitat per als vianants en aquest entorn. Aquesta inversió ha suposat un cost de 42.000 euros. Obres de rehabilitació de l'entorn de la Cala del Moratx, executades pel Servei Provincial de Costes, per reparar els danys ocasionats pel temporal Glòria. Una actuació en el principal objectiu ha sigut la renaturalització de l'entorn de la platja i la cova dels Arcs. Obres de remodelació del carrer Llebeig, amb el que s'ha buscat convertir-lo en un espai accessible amb una imatge pròpia i renovada. Una obra en la que s'ha repavimentat el sòl, s'ha incorporat mobiliari urbà i s'han creat zones enjardinades. Una actuació executada mitjançant una subvenció de la Diputació d'Alacant i que suposa una inversió d'uns 89.800 euros. Millora i adequació en la zona verda de la urbanització Les Fonts, creant un gran espai per poder passejar i disfrutar de la zona. Actuacions que s'han dut a terme en aquest espai realitzant mitjançant subvencions de la pròpia Diputació d'Alacant. Sobre aquest espai, durant el primer trimestre de 2021, es preveu la instal·lació de jocs per crear un parc integrat en la natura i que siga un lloc on poder anar a disfrutar en família i amics. També s'han dut a terme xicotetes intervencions que responen a les demandes i reivindicacions dels veïns del nostre municipi, com han sigut la rotonda i senyalització per millorar la seguretat viària d'un encreuament en la zona Magnòlies de la urbanització Cumbre del Sol, millora de l'ordenació viària del carrer Thomas Wilson en el poble de La Paz, mitjançant la senyalització horitzontal i vertical, reposició de cablejat de l'enllumenat públic de diverses zones de la urbanització Cumbre del Sol afectades per els continus robatoris. El consistori ha realitzat una nova compra de cablejat per seguir reposant aquelles zones que encara falten. També hi ha altres actuacions que s'han iniciat recentment o que començaran en les properes setmanes i que consisteixen en la millora del tancament del dipòsit de vehicles, reposició del paviment de seguretat del parc de la plaça de Pesqueres i a la millora de l'acondicionament acústic de les aules de l'Escola de Música. De cara al 2021 i els següents anys de la legislatura, s'està treballant per poder dur endavant molts dels projectes que creiem que són necessaris per al nostre municipi i, a més, s'iniciaran moltes de les inversions procedents de les subvencions que s'han concedit al nostre municipi, que són obres d'ampliació i acondicionament del camí a Biar. Aquesta actuació correspon a la subvenció del Pla d'Obres i Serveis del 2019 de la Diputació d'Alacant. Aquesta actuació l'executa la pròpia Diputació i des del propi consistori treballem per a que la Diputació ho pugui executar des del 2021, ja que és una obra molt necessària per millorar la circulació d'aquest camí. Rehabilitació de l'edifici Capelletes per destinar-lo a oficines d'ús administratiu i a turisme. Aquesta actuació es durà a terme gràcies al programa Reconstruint Pobles de la Generalitat Valenciana i és una actuació que es preveu executar durant les anualitats 2021 i 2022. Mitjançant el Pla Edificant de la Conselleria d'Educació, en 2021 per fi s'iniciaran les actuacions per poder portar endavant l'ampliació i reforma del Col·legi Públic Santa Maria Magdalena. Una actuació molt esperada i que des que estem en l'equip de govern ha sigut una de les nostres prioritats. Aquesta inversió es desenvoluparà durant les anualitats 2021, 2022 i 2023. Una altra actuació que es preveu l'inici en 2021 és la intervenció paisatgística i de millora de la plaça de les Pesqueres i ordenació i pavimentació dels seus accessos. Una actuació finançada mitjançant el programa Pla Planificat de la Diputació d'Alacant. Aquesta actuació es durà a cap durant les anualitats 2021, 2022 i 2023. Mitjançant la convocatòria d'ajudes que ha tret recentment la Diputació d'Alacant
Plan Más Cerca 2020 per poder realitzar inversions dins l'any 2021 i en l'actuació que es preveu executar és la reforma de l'Avinguda d'Alacant per crear una plataforma única que millore la seguretat dels vianants i principalment la dels xiquets i xiquetes que acudeixen caminant a l'escola, ja que aquest accés actualment és un punt molt perillós per a ells. Altres actuacions que estan projectades per dur a terme durant els propers anys són la reforma dels parcs infantils, adequació i pavimentació de l'aparcament carrer Capelletes, millora paisatgística de l'accés per la carretera Vella de Xàbia, millora paisatgística de la plaça de l'Església, carrer Església i Raconet per millorar la seva imatge i dotar-la de personalitat, creació d'un espai destinat a biblioteca dins la pròpia biblioteca municipal, adaptació dels asseus del mercat municipal a la normativa d'accessibilitat, asfaltat dels vials que es troben en mal estat en les diferents urbanitzacions i a la creació d'una rotonda en l'urbanització Les Fonts per resoldre la problemàtica de trànsit que s'ha creat per gran volum de vehicles que circulen per el camí vell de Teulada. Com vegeu, encara que la situació que estem vivint per la situació de la Covid-19, des del consistori s'està treballant de valent per poder resoldre totes aquestes necessitats i poder portar-les a cap el més pront possible. I ara, per concloure la roda de premsa, li cedim la paraula al nostre alcalde, Miquel. Bé, Jorge, moltes gràcies. Jorge i tots els companys, moltes gràcies. Està tot dit pràcticament. Jo únicament, com a tancament, sí que vull fer una reflexió. Vull fer una reflexió d'alguna manera de l'herència que rebem o en el que ens trobem quan arribem. El que ens trobem quan arribem d'alguna manera és en àmbit de funcionament una certa deixadesa, una certa obscuritat, com ara exemples, per exemple, de la inexistència pràcticament de l'aplicació de la llei de contractació del sector públic i també de la llei del compliment de la protecció de dades, d'acord? Aquestes coses, per a posar-nos en situació, deriven, per exemple, en què professionals i distintes empreses que venien operant contínuament en l'Ajuntament estaven fent-ho sense cap tipus de contractació. És a dir, sense cap tipus de calaix legal, d'àmbit legal, d'acondicionament legal per a poder fer-ho. En totes les indemnitzacions i sancions que això podria dur per al nostre Ajuntament, d'acord? També vull fer referència als problemes estructurals de tràfic i mobilitat que hem heretat, d'acord? Majoritàriament i els més importants derivats de l'obertura del permís, de l'obertura per part del Col·legi Lady Elizabeth, d'acord? Havent-ho permès l'Ajuntament sense cap tipus de pla de mobilitat que obliga la llei ni la pròpia llicència ambiental, d'acord? Per un altre costat està el caos legal en el que està sumit el nostre Puig de la Llorença, una acumulació descontrolada d'infraestructures de telecomunicacions on la gran majoria estan sense les llicències i condicions oportunes per a poder operar, d'acord? Per un altre costat, hem detectat, hem vist en convenis signats el mateix dia de la moció de censura de l'11 d'octubre del 2018, 2 hores abans de fer-se, convenis i actes administratius signats a presses i corrillos a última hora de dubtosa il·legalitat i que ja hem posat en mans, diguem, de les instàncies oportunes per a que investiguen els fets. A tot això, és conegut les traves administratives internes que hem tingut i que estem tenint ara més que mai, entenent que per interessos personals, partidistes i molt distanciats del que té que ser la professionalitat que deu tindre tothom en el seu lloc de treball. Per un altre costat, no cal dir, maquinària immobiliària certament desfasat, amb necessitats de modernització, i, sobretot, infraestructures. El nostre poble ha tingut i té un dèficit d'infraestructures elevadíssim, elevadíssim. Hem arribat tard a tots els trens o els trens no s'han aprofitat. I en allò estem i l'explicació, com ara que ha fet el meu company Jorge, deixa ben clar el treball i l'objectiu clar que tenim, el foco que tenim cap a dotar de totes les infraestructures que el poble es mereix i ja no que es mereix, que és que necessita per a dotar d'un benestar físic almenys. I per últim està el tema de l'aigua. En quant al tema de l'aigua, ho sabeu que
Ho treballem des del Consorci en la població de Teulà i Moraira i ens hem trobat que durant les dues últimes legislatures ha hagut una paràlisi i un dèficit d'inversions abismal, enorme. Tot això ha provocat que les infraestructures, les instal·lacions hidràuliques siguin en un gran nombre molt deficitàries, d'acord? Aquesta és un poc la situació en la que ens trobem, d'acord? Resumint. A tot això, com sabem, li sumem el Covid a partir del mes de març, que encara ens complica més el tema i que com a motiu d'exemple, perquè ja han parlat molt els meus companys, a nivell econòmic ens suposa que en números del mes de finalitzant octubre, els més actualitzats que he pogut tindre de la comptabilitat, estem en 400.000 euros menys d'ingressos dels que tenia l'Ajuntament en les mateixes dates a l'any anterior. Això és per a posar un poc en situació de lo que el Covid representa. És molt més enllà del que puguem imaginar, perquè econòmicament és un abans i un després, almenys pel nostre municipi, ha sigut aquest 2020. Bé, però no obstant això, sí que vull transmetre que per molts impediments que hi hagin hagut, que puguen parèixer, s'ha treballat i s'està treballant de valent. Es creuen el que es fa. I tot això ens ha dut a assolir ja alguns fets que pensem que són importants, com ara la solució a la no aplicació de la llei de la contractació del sector públic. Es va contractar un gabinet d'advocats especialitzat, es va aprovar per plenari el Pla de Contractació Municipal 2019-2020 i es va crear el Departament de Contractació dotant-lo de personal que fins ara no n'hi havia ningú, d'acord? Per fort que pugui aparèixer, per a d'alguna manera posar en ordre tot això, d'acord? Això no es fa de la nit al dia, això es necessiten anys, però podem asseverar que n'hi ha moltes licitacions en marxa de cara al 2021 i molt de lo darrere, pràcticament un 95%, s'ha posat en ordre. L'altre 5% estem en ell, d'acord? Per tant, estem d'enhorabona. En quant a protecció de dades, el mateix. El primer treball que es va fer a l'inici de la legislatura, encapçalat pel meu company Víctor, va ser poder contractar un servei jurídic que ens guiara, que implementara, i al dia d'avui podem dir que no està al 100% implementat. Tot costa, és una empresa gran, clar està, però està molt avançat. Com bé sabeu, també s'està treballant en intentar solucionar problemes endèmics, com el que he parlat del tràfic, del Lady Elizabeth, val? S'ha negociat, portem 2 anys de negociació, s'han defès els interessos públics i els diners públics per damunt d'interessos privats, per damunt de tot. Entenem que portem, d'alguna manera, la bandera de la raó i de la legalitat i volem la justícia en aquest aspecte, d'acord? I estem treballant molt dur perquè algun dia puguem disfrutar de la infraestructura necessària a l'entrada del poble per Xàbia i que solucioni aquests problemes que tenim. Per un altre costat, com ha dit el meu company Jorge, el problema d'espais públics, de les zones verdes per a disfrutar la gent, també està en camí de poder-ho solucionar. I també, com no, de la seguretat escolar. La seguretat en l'accés escolar és clau per a nosaltres, és un objectiu que tenim i estem esperançats que dins de 2021, començaments de 2022, pugui haver una ruta escolar segura i pràctica per a les famílies i els xiquets. Per un altre costat, vull fer un apartat al tema de l'EUIA. El tema de l'EUIA vull explicar el treball que s'està duent de la mà de l'alcaldessa i l'equip de govern que participen al Consorci de Teulada, d'acord? Ho hem enfocat per tres vies, d'acord? O 3 objectius. Un primer objectiu és conformar un ent, a dia d'avui és un consorci, no sabem quin serà el dia de demà, però un ent en una estructura organitzativa molt completa, d'acord? Que pugui fer-nos afrontar en uns 4 o 5 anys vista màxim una gestió pública de l'aigua. Fer-ho avui hauria sigut un suïcidi, hauria sigut tirar-se a la boca del llop perquè no estem preparats, no hi ha estructura de cap tipus, però ni infraestructura física on treballar. El dia d'avui el Consorci treballa a les oficines de la concessionària. O sigui, n'hi ha molt per treballar a nivell de personal i a nivell també físic d'immobles, d'infraestructura i de més serveis. Per un altre costat, volem assegurar el subministre de l'EUIA per a ciutadans de Teulada, de Moraira i del Poble Nou per a sempre. Pot parèixer molt ambiciós, però és la realitat. És el que parlem en les taules de treball i en les taules de negociació. Estem treballant de valent junt amb els tècnics per a tindre la certesa d'encara que vinguin mals temps de sequera, tinguem una EUIA de qualitat per a sempre.
és el que volem abordar per aquesta generació, per la que ve i per la futura. D'acord? S'està treballant dur per aconseguir-ho. I per una altra part és la renovació de la part que està obsoleta en quant a lo que és les instal·lacions hidràuliques. Ens trobem en unes instal·lacions velles, d'acord, en la seva gran majoria, i amb molta falta de renovació, d'acord? Per tant, hem abordat des del 2020 la seva renovació. Un fet ha sigut l'acord històric fet dins del consorci entre els dos municipis per a repartir-se, diguem, d'acord, 300.000 euros destinats i que cada municipi poguera ser, diguem, autònom per a elegir les infraestructures a reinvertir, a refer, a rehabilitar, a renovar dins la seva red de cada municipi. Bé, a tot això, i per acabar, vull comunicar uns números que per a nosaltres signifiquen molt, que tal volta no li havien donat la importància fins ara, però que preparant tot aquest resum ens hem adonat de la importància que tenen i també del treball que ve fent-se, d'acord? A dia d'avui, l'Ajuntament del Poblenou té concedit en subvencions, d'acord, des que estem governant nosaltres, 3.600.000 euros. Es diu prompte i ràpid, però estem parlant que portem una legislatura d'un any i mig, d'acord? I que és una xifra, des del nostre humil punt de vista, senzillament espectacular. Estem parlant d'1.800.000 euros en diferents inversions, tot el que parla són d'inversions, i un altre 1.800.000 euros en el pla edificant que ens servirà per a, d'alguna manera, dur a terme l'ampliació, la rehabilitació de totes les infraestructures escolars i educatives que tant necessitem al nostre municipi. Per tant, 3.600.000 euros a dia d'avui és una xifra boníssima, però tenim l'objectiu d'augmentar-la i d'aconseguir molt més enllà perquè estem segurs que podem aconseguir-ho. Totes aquestes obres esperem que puguen estar finalitzades a final de legislatura. El seu pla d'execució així ho diu, així que si l'assumpte, toquem madera, pugui anar a millor en la pandèmia, en la situació de la pandèmia i que no vinguin altres situacions extraordinàries com la que hem viscut, tenim aquesta esperança que al final de legislatura es pugui veure tot això reflectit en la realitat. Com veieu, quan es vam presentar en política estàvem convençuts que anàvem a ser un antes i un després pel nostre municipi, perquè tenim molt a aportar, sentim el que fem, ho fem perquè estimem el nostre poble i perquè d'alguna manera volem donar el millor que tenim de nosaltres durant una època de la vida per sumar a tenir un poble millor i estem segurs que anem a aconseguir-ho. Bé, no ha sigut senzill l'inici, l'herència és una herència complicada, han hagut molts obstacles, uns d'esperats, els altres d'inesperats, però a dia d'avui, encara que continuen havent-ne, seguim estant d'alguna manera així, deixant-nos la pell, treballant per a treure aquest gran vaixell, aquest vaixell molt important per a tots els ciutadans i ciutadanes del poble avant. Tenim una fortalesa i una convicció en què les coses van bé i aniran millor en el futur. N'hi ha una paraula que m'agrada molt, que és la paraula resiliència, que està de moda i que pense que casa al 100% en aquest equip de govern. La paraula resiliència és la més adequada per a definir el que és aquest equip de govern. Moltes dificultats, molts obstacles, però sabem-nos acoplar a cada situació i no deixant de treballar per aconseguir l'objectiu que tenim. Per últim, no vull acabar i passar al torn de preguntes sense donar agraïments. Donar els agraïments a tots els empleats i totes les empleades de l'Ajuntament, municipals, als empleats i empleades de Poblenet, de l'empresa pública que té el municipi, i també tots els membres, tots els voluntaris de Protecció Civil. Han fet un treball, però, memorable, un treball impagable realment durant tot l'any. Per últim, també vull felicitar tots els ciutadans i ciutadanes del municipi per la responsabilitat i el respecte en el que han actuat des del primer moment que es va declarar l'estat d'alarma per la pandèmia mundial i en el que segueixen actuant. Animar-los a que seguim per aquest camí, animar-nos tots a que seguim en una prudència, en una responsabilitat elevada,
però també sense deixar de viure, no? I sense deixar de veure la vida de manera positiva i amb il·lusió, no deixar-nos només dur per la por, d'acord? És important que vegem la vida en una perspectiva positiva, en il·lusió, en què les coses aniran a millor, segur, i donant gràcies també del que ja tenim a dia d'avui. I per últim, no vull tancar sense recordar el nostre benvolgut José Antonio Ibars, d'acord? Donar-li les gràcies per tot el que ens ha cuidat mentre ha estat ací i per tot el que és cert que ens cuida des d'allà on estiga, d'acord? I bé, gràcies a vosaltres per assistir i, per favor, estem oberts a totes les preguntes que pugueu tindre. Posa l'àudio, Alfons. Vale. Ara, és que no sé si s'ha comentat, però mentre es fan les obres de rehabilitació del col·legi, on estaran els xiquets? Les obres de rehabilitació del col·legi començaran el 2022, d'acord? Val. Claro, tenim recentment la resolució, Alfons. El 2021 només està, diguem, la part econòmica per a el que és el projecte i sí que és cert que ja estem parlant, ja estem comentant tot això com s'ha d'acoplar. També és cert que les aules que van a veure's afectades a dia d'avui ja no estan utilitzant-se perquè estan en molt mal estat, d'acord? I són les que van a rehabilitar-se i van a ampliar-se altres més, d'acord? Però sí que està traçant-se de cara al 2021 poder implementar un pla transitori per a poder acomodar els xiquets. Una qüestió, parlar de la piscina, de les millores que s'havien fet i tal, i estava pendent de retornar els diners de les quotes que van pagar els usuaris quan es va decretar l'estat d'alarma i no van poder fer ús de les instal·lacions. No sé si aquests diners ja s'han tornat. Com està aquesta situació? Sí, en una gran part ja s'han tornat 3 setmanes enrere, si no m'equivoque. N'hi ha uns altres, diguem, que se'ls han requerit per subsanar la sol·licitud perquè no acompanyen tota la documentació que ha de tindre l'expedient administratiu. Però sí, està pròxim a finalitzar i simplement si no està és pel fet este. Heu parlat també del patrimoni de les pesqueres. Aneu a signar el conveni amb Jake i tot això. Però per altres circumstàncies també periodístiques va poder veure un projecte que havia fet Víctor Goicoechea de pintar un gran mural a un carrer del Poble Nou. Això va endavant, perquè era espectacular. De moment està, diguem, en stand-by, perquè justament en el carrer on inicialment s'havia proposat o s'havia parlat poder-ho fer, era una opció, és justament al carrer Llebeig, que a dia d'avui ara estan finalitzant-se les obres, està finalitzat pràcticament, i una volta finalitzat estudiarem degudament i amb tranquil·litat si és el millor lloc, si hem de buscar una altra ubicació, però sí, efectivament, és una de les opcions en les que s'ha treballat durant 2020, però falta acabar de perfilar la seva localització, la seva idoneïtat, lo idoni que és a diferents puestos, no? I també parlàveu dels robatoris de coure, que és un problema gravíssim a la cumbre, a tota la urbanització, que es produeixen contínuament. I no sé, quina quantitat de coure compreu per a reposar-lo? Perquè crec que heu comprat una remesa important. Sí, passa la meva companya Maite que et dirà més específicament això perquè ho ha dut ella. Val? Adéu, Didac. Adéu. Hola. A veure, hem comprat al voltant en aquesta segona remesa quasi 10.000 euros de cable, aproximadament. Ara aquesta actuació va portar-se a terme a Los Molinos, que recentment també va haver un robatori. I amb el que sobre d'ahir poder acabar de subsanar tots els problemes que hi ha a la urbanització de la Llorença. La veritat és que sí que s'ha fet un mal molt important. Ha trencat tots els plans, ha sigut algo totalment extraordinari també, ha trencat tots els plans
i bueno, ens ha fet treballar un poc, diguem, a expenses d'esta nova situació. Abordant això, la meva companya Maite, des de la seva regidoria, diguem, d'urbanitzacions, de les zones d'urbanitzacions, sí que està confeccionant, està a punt d'acabar una auditoria energètica i també un inventari de tota la infraestructura d'enllumenat públic que tenim, perquè es pretén treure un contracte, una licitació d'alguna manera que ens puga dur a solucionar tots aquests problemes d'una manera més immediata que no com ara estem tenint, perquè arrastrem molts problemes ahí. I fer una modernització de l'enllumenament públic i així també poder fer un estalvi. A la cumbre, a la urbanització del Puig de la Llorença, a l'entrada n'hi havia càmeres de seguretat. No han funcionat mai, no? Dic perquè és una forma de... Això no ha funcionat mai. Correcte, no estan en funcionament. Passa la paraula al meu company Víctor, que pot explicar un projecte que du estàs treballant i que esperem que el 2021 doni els seus fruits. Disculpa, ho dia per si n'hi ha lladres de coure, doncs n'hi havia càmeres, però no funcionen. No funcionen. Fa uns anys es van instal·lar unes càmeres allí i sembla que mai han funcionat bé, no hi havia una bona connexió amb la policia i al llarg d'enguany sí que hem estat treballant en un pla de càmeres de tràfic a tots els nivells, totes les urbanitzacions, en tots els espais on la policia ho requereix i bé, sí que és cert que al final s'ha complicat un poc la cosa, no s'ha pogut finalitzar perquè estem parlant de moltes càmeres, molts recursos econòmics, humans i d'infraestructura, però ja et dic que serà un dels objectius del 2021 perquè pense que tant pel tema del cobre com per altres problemes de tràfic i de seguretat és important que comptem amb aquestes infraestructures. Un tema que trobo que la meva companya Maite ha comentat, però que per a nosaltres és molt important, també ha sigut el tema un poc derivat de lo que m'ha preguntat Amanda en quant a les devolucions a esports, també ha sigut el paquet d'ajudes que s'ha tret, el paquet econòmic als autònoms, d'acord? Pensem que és superimportant, s'ha fet un gran esforç perquè pràcticament tota la partida de festes ha anat destinada ahir i en un treball per a mi encomiable del grup de treball que es va muntar específicament per a aquest procediment, pràcticament s'han resolt tots els expedients, ja s'han ingressat els diners de les devolucions en gran part i els que no s'han ingressat és perquè són expedients incomplets en els que s'ha requerit subsanar documentació o deficiències. I particularment tinc que donar l'enhorabona a la meva companya Maite perquè s'ha fet un gran treball i perquè s'ha estat on es tenia que estar en el moment que es tenia que estar. I jo particularment damunt tinc una visió també empresarial, perquè al final el meu treball es basa en empreses i el meu treball professional i particularment veig un gran treball ahí. Bueno, no sé si... Ja està. Gràcies per assistir i res, que tingueu una bona finalització d'any i un bon començament d'any. A les 12 a casa, Això ho tenim clar. I, bé, moltes gràcies per assistir, que tingueu molta salut, que tinguem tots molta salut i que l'any que ve vinga bé o que no siga com la situació que s'ha donat. Vinga, molt amables. Molt bé. Gràcies. Adéu, bon dia, gràcies. Bon any. Bon any a tots.